Un grup de persones preocupades per la situació política i social que viu el país han organitzat una cursa caminada solidària a Vic per la llibertat d'expressió i els drets humans. La cursa, on ja s'han inscrit més de 300 persones, serà aquest dissabte a les 11 del matí i tindrà un itinerari de 5 quilòmetres per la Via Verda de la capital d'Osona, amb inici i fi des del teatre L'Atlàntida. L'esdeveniment està organitzat per l'associació esportiva Vic Diera i amb les col·laboracions de Championship, Plataforma Pro Seleccions Catalanes, l'Ajuntament de Vic, Òmnium Cultural Osona i l'ANC d'Osona. Clar, com no teníem la capacitat de per mi sol, no? Organitzar tot plegat, no conec, no, el món de les curses, i Diera, doncs, sí que està donat i avançat a fer aquestes aquests esdeveniments, doncs realment, doncs, ells mateixos, doncs, van dir, tira'm endavant. Hem creat un recorregut adaptat a tot tipus de gent, que pugui participar gent amb mobilitat reduïda, puguin participar famílies amb nens petits, amb cotxets, vull dir que puguin participar-hi tothom. El fet de ser una cursa solidària vam creure que era la millor opció, doncs, de recorregut, que hi pogués participar-hi tothom. L'organització ha decidit que els dorsals començaran amb el número 10, deixant els primers en homenatge dels presos i exiliats polítics. Pel que fa al dorsal número 155, no s'atribuirà a cap participant com a mostra contrària a l'aplicació a Catalunya d'aquest article de la Constitució espanyola. Hem d'anar junts, les entitats, en aquest cas també els establiments, tots plegats, per aconseguir que aquestes accions siguin més forces, més valentes i més contundents. No acabaran amb nosaltres, perquè seguirem fins al final per aconseguir la llibertat d'aquests presos polítics. Personatges coneguts com Arcadi Alibés, Ampar Moliner o Nando Jubany ja han confirmat la seva assistència. El preu de les inscripcions és de 10 euros i 5 pels menors de 10 anys. El cost de les inscripcions es destinarà íntegrament a la Caixa de Solidaritat de les Seccions d'Osona, de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. Els beneficis que hi hagi d'aquesta cursa s'aniran a la Caixa Solidaritat. Ja ho sabeu, que és per fer front a les represàlies econòmiques a conseqüència d'actuacions emmarcades en aquest procés d'independència. Aquesta caixa ja ha servit per pagar diverses multes i fiances, per exemple la del Quico Homs, part del 9N, la dels membres de la mesa del Parlament i també la dels consellers. I, per exemple, des d'Osona ja hi hem fet diverses aportacions, com va ser amb la botifarrada per la dignitat, amb els fanalets, ara per Reis, o també amb l'acció d'un poble empresonat. La cursa començarà a les 11, però 10 minuts abans hi haurà els parlaments de les institucions i l'organització. El traçat és pla i accessible, i els participants que vulguin podran cronometrar la seva cursa a través del sistema de cronometratge d'esdeveniments esportius massius, Championship. Les inscripcions es podien fer a través del web de l'associació Diera fins aquest dijous, però també s'acceptaran el mateix dia de la cursa.